És una gran iniciativa per part de l'Ajuntament de Sant Joan Despí i l'Aigües de Barcelona. Nosaltres hi participem a partir de les votacions que es faran avui, amb tota la col·laboració dels corresponsals de l'Institut en l'Ajuntament de Sant Joan Despí i també dels nois i noies que formen part del Consell d'Adolescents. D'alguna forma també el fet que sigui d'Aigües de Barcelona també els apropa molt el que es consciencien molt del consum de l'aigua, del cicle de l'aigua, i d'alguna forma aquesta votació crec que és de donar-los una importància que realment es mereixen els joves de la ciutat. Em sembla un projecte creatiu i original i que nosaltres puguem escollir la pintura per fer a la paret, doncs em sembla molt bé. En aquest cas, a través de la participació ciutadana, en el que s'ha ofert al final l'elecció dels murals artístics a través de votacions, han pogut aquests alumnes explicar o donar detall del coneixement i els valors d'Aigües de Barcelona a tots els seus companys. L'Ajuntament ha tingut una entesa amb Aigües de Barcelona per tal de poder desenvolupar aquest projecte, perquè és un projecte que dona l'oportunitat de participar als joves de Sant Joan Despí i d'impulsar una activitat que genera cultura i art. El nostre paper com a entitat que promou l'art urbà als espais públics és fer de nexe i fer de pont entre les empreses, en aquest cas Aigües de Barcelona, i els artistes. Y hoy hemos venido con Ecosaurio a ayudarlo a pintar el mural de la planta potabilizadora de aquí y esta experiencia ha sido inmejorable. Ha sido una experiencia muy bonita porque no solamente pintamos un mural, sino realmente transformamos este espacio en un espacio mucho más atractivo y visualmente más bonito también. I per nosaltres treballar plegats en l'administració pública ens permet treballar en aliança en el disseny participatiu en un mural que podrà gaudir tota la ciutadania a través d'aquest camí tan meravellós al costat del riu. Per nosaltres és imprescindible, no entenem el futur sense l'aliança, sense la cooperació públic, privada i social.